Benvinguts i benvingudes a la presentació del segon volum de l'Abraçada del Sud, del nostre company i amic, en Juan Ortiz. Ara farà un any, més o menys, en aquest mateix espai, de fet, no? Sí. Doncs ara farà un any, en Juan va presentar el primer volum per aquestes dates. Ell va avisar que calia publicar un segon volum per acabar de redonir aquest treball. I el segon volum, en paraules de l'autor, estava destinat a publicar documentació interna, un estudi exhaustiu de la revista Combat, que és un cas únic a Espanya, i també actes de les reunions clandestines, així com una part dedicada a la repressió. No obstant això, l'autor us dirà que la criatura ha engreixat i ha afegit altres apartats que fa un any no tenia previst. I a l'altra banda de l'escenari tenim a la Montse Taverner i Duran, que per si algú no la coneix, no crec, a la sala crec que tots ens coneixem. La Montse és una professora jubilada amb una dilatada experiència pedagògica a l'escola Bons Amics, a l'escola del Camí del Mig i a l'Institut Tosi Codina. Va ser directora de l'Institut Municipal d'Educació, a Mataró, a la legislatura de 2007 i 2011, quan la nostra regidora, preada regidora la Conxita Calvo, era la regidora d'Educació a l'Ajuntament. Com alguns han comprovat, es troba a faltar la feina de les nostres companyes d'aquest gran tàndem que va continuar una gran tasca que seguia un antic regidor, Pep Coma, que de fet també segueix un altre regidor, Antoni Segarra, i un altre encara més antic regidor, Pep Illa. La presència de la Montse en aquest acte està més que justificada, donat que va ser la primera dona en exercir com a secretària política d'un dels 3 sectors de Mataró, l'agrupació anomenada Amnistia, i per tant membre del comitè local del PSUC. I abans de donar la paraula a la Montse i començar la presentació, m'agradaria fer un agraïment personal al Juan per deixar-me fer aquesta introducció i per deixar-me estar aquí davant de 2 actius molt importants del nostre espai polític i que està presentant una obra que el que fa és una presa de consciència i deixa escrita la història de la lluita pel socialisme, per una societat més justa i democràtica. És important aquesta obra. Jo d'en Juan admiro la seva capacitat d'historitzar. I és que la història és una narració, no és un conte. Contar-la és una categoria posthistòrica. Qui la conta creu que s'ha acabat, que estem al seu culmen o més enllà d'ella. I el temps segueix, les relacions humanes segueixen. I el fil roig, seguit i barrejat amb una mescla de fil verd i fil morat, amb en Sergi Morales ara i la Saray Martínez a l'Ajuntament, però també amb la Jessica Albidac al Parlament o amb l'Ernest Hurtasso al capdavant de l'executiu de l'Estat, i tots els nostres representants públics fan que el fil conductor de la nostra història, que ahir era la del PSUC, i avui també està la Iniciativa Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, Catalunya Sí que es pot, En Comú Podem i els Comuns, segueixi. La narració de la història està feta perquè la pensem i actuem sobre ella, perquè decidim cap a on volem encaminar-la, per assumir que aquest segon volum de l'Abraçada del Sud no és estàtic ni ha de guardar-se en un calaix, sinó que ha de guiar els passos del demà i ha de ser consultat i reflexionat constantment. Sense memòria estem condemnats a l'oblit. Aquest llibre, que és la plasmació de la història de molts dels que avui esteu aquí asseguts, serà l'eina per avançar els que avui i demà continuaran la lluita pel socialisme i de les causes justes i nobles del món. Així que visca el Partit Socialista Unificat de Catalunya i gràcies, Juan, per tot. Com veieu, jo no estic molt feta a parlar així, a parlar a classe sí, molts anys, però a parlar així no. Jo li deia abans al Sergi que jo soc més de fer feina per la part del darrere i d'anar fent i ja està, però no molt de parlar en públic. Però bueno, molt bona tarda, moltes gràcies a tots per ser aquí i moltes gràcies a en Juanito perquè ens ha donat l'oportunitat de ser aquí i de passar una estona parlant i recordant tantes coses d'un període que per molts dels que som aquí ens va omplir la vida, que és el període de militància al SUC i també el període de la transició, que va ser un temps mogut i també agradable. Per tant, com en Joan explicarà millor, som aquí per presentar aquest segon volum, que no és res més que la continuació, ell vol que sigui com una continuïtat, ell explicava,
del primer volum. Tot i que el Joan, segons explica ell mateix, va preveure aquest volum, en principi, com uns annexes, i ell mateix diu, jo pensava que seria una mica pesat, perquè serien uns annexes que no van cabre en el primer volum, que era tot l'estudi detallat dels continguts de la revista Combat i potser no preveia altres coses que ara parlarem i que després li varen anar sortint. Per tant, aquest volum una mica ha tingut vida pròpia i segueix i aprofundeix en la idea que es troba en el primer, en l'abraçada del suc. Quan ell parla i li posa el títol de l'abraçada del suc, el que vol és posar una frase que resumeixi una mica el que va voler ser aquest partit, el PSUV, un partit que va voler entrar a tots els racons de la societat per aprofitar totes les esquerdes que se li oferien i transformar-la. Llavors, una mica el que ell volia és resumir aquesta idea. Llavors, l'etapa en què en Joan Ortiz cerca el seu estudi són els anys del 66 al 77. Són els darrers anys del franquisme, són els anys de la represa del SUC, els anys en què el SUC recull una mica els fruits del gir polític que van fer els comunistes a l'any 56. Després dels plans d'estabilització econòmica que varen donar aire a la societat espanyola de la postguerra i després del reconeixement internacional de l'estat franquista, hi va haver un gir, alguns diuen que tàctic, d'altres estratègic, això ja és un debat que en aquell moment ja es va portar, però en tot cas hi va haver un gir en l'estratègia del Partit Comunista d'Espanya i també del SUC, evidentment, el partit germà, que va ser el de la reconstrucció nacional, el de la unitat i la reconciliació nacional i d'aprofitar totes aquelles possibilitats que donava la legalitat vigent per transformar-la. Llavors és en aquesta etapa quan en Joan situa, contextualitza el seu estudi. És bonic ja el títol que posa en el capítol de Combat. Ell el titula Combat, un tresor d'intel·ligència col·lectiva. Jo trobo que és un títol bonic i encertat. Doncs bé, Combat neix, la revista Combat, ell ens ho explica, neix l'abril, molts dels d'aquí ho sabem, neix l'abril del 69 amb la funció de ser el portaveu del comitè local del SUC de Mataró. Però ja a partir del número 3, ja molt aviat, al setembre del 70, es replanteja aquest paper només d'òrgan del partit i s'obren els continguts. En aquests primers combats ja es pot seguir pas a pas diverses fites de la lluita antifranquista a Mataró. Les seves pàgines ja recullen tot allò que la premsa de l'època no recollia. A les seves pàgines ja hi trobem notícies que ens parlen de cremes de cotxes, de repressió a les empreses, de detencions, de denúncia d'actuacions policials, de cròniques de manifestacions, etc. També comença a recollir notícies locals vistes des d'un punt de vista crític amb el règim i obert a un futur democràtic. Passa revista a l'activitat de la Caixa Laietana, embasteix contra l'alcalde franquista Pedro Crespo, s'enfronta al diari local Mataró afí al Movimiento, divulga l'autoritarisme en la gestió de l'Institut d'Ensenyaments Secundaris, etc. Però de tota manera, l'etapa que en el llibre trobareu que més important de Combat és la que va del juny del 75 amb el número 29 fins al setembre del 76 amb el número 40. Amb aquests números, a partir d'aquell moment, del juny del 75, Combat fa un salt qualitatiu tècnicament, o sigui, el partit compra una màquina offset i pot passar a imprimir una revista d'una qualitat ja superior a dues tintes. No és baladí que en Joan expliqui amb detall aquesta millora tècnica. Per què? Perquè no recordem que estàvem encara sota la dictadura
I aquestes millores tècniques, o sigui, les dificultats que hi havia per la premsa clandestina no eren baladís. Qualsevol que en aquell moment hi hagués de ser, doncs no era baladí. Però no només fa un salt tècnic, sinó també Combat fa un salt qualitatiu. Pren el caràcter de revista d'informació ciutadana i vol anar molt més lluny que un simple òrgan de partit. En Joan fa una anàlisi minuciosa i ordenada per temàtiques, indispensable a partir d'ara per qualsevol que vulgui conèixer els moviments socials i democràtics d'aquests anys, anomenats la transició a casa nostra. La majoria dels apartats, ell ho posa per apartats, notícies del comitè local, no sé què, no sé quantos... Ho trobareu en el llibre, agafeu-lo perquè és distret, però jo us recomano la part que a mi més m'ha colpit i més m'ha agradat, és l'apartat que diu l'acció municipalista des de la clandestinitat. Per tot aquell que vulgui conèixer la història d'aquests anys a la nostra ciutat i al mateix temps posar en valor el que tenim davant del que haguéssim pogut tenir si no hi haguessin hagut tots aquells moviments cívics, ciutadans i veïnals. Surten temes com la fiscalització de la Caixa d'Estalvis Laietana, el port de Mataró, el pla d'ordenació urbana, Salvador podria explicar molt, los barrios, denúncies de corrupció, sanitat, universitat, transportes, basura, aigua, la cultura. Alguns dels quals, aquests temes, se'n feien monogràfics, o sigui, eren àmpliament tractats en monogràfics en la mateixa revista, amb la voluntat no només de voler informar, sinó de donar a la ciutadania una valoració i uns coneixements un xic més aprofundits. Per exemple, El Ejército monogràfic, van sortir 16 monogràfics a la revista Combat. Els títols eren El Ejército de España, La Seguridad Social, Urbanismo, el Tercer Plan de Desarrollo, El Problema Nacional, La Magistratura, La Nueva Mujer, sobre la Ley de Colegios Profesionales, la Universidad de Mataró, la inflación, Sanidad, el origen de las asociaciones de vecinos y sus perspectivas de trabajo, el port de Mataró, resum de l'any 75, què en fem de la brossa. I també, permeteu-me, aquí jo hi he posat, no sé si és una gosadia, en aquests moments potser molts de vosaltres esteu seguint o visioneu, aquí un incís, del que m'ha fet pensar a mi tota aquesta anàlisi que fa el Joan de Combat. En aquests moments, segur que molts de vosaltres seguiu per la segona cadena de televisió espanyola aquests reportatges que fan dirigits per Nicolás Sartorius i d'altres directors de cinema sobre la conquista de la democràcia. Doncs bé, jo anava llegint el llibre d'en Joan i em anaven venint imatges d'aquí, no? O sigui, si en aquestes pel·lícules, en aquest reportatge, ens ho volen mostrar una mica, ens volen defensar la tesi de que sí, el dictador va morir al llit, però la democràcia va néixer als carrers, una mica, amb les pàgines de Combat, si resseguiu les anàlisis que fa el Joan, una mica és el mateix pensament, o sigui, és aquest, no? De la mateixa manera, també segur que molts dels que esteu aquí heu vist la pel·lícula El 47. Molt bé, d'acord. A Mataró, potser, des dels barris de Bajamar fins a Cirera, fins a la Llàntia, no hi havien pujades tan dretes. A Mataró no vam tenir segrestos d'autobusos. Doncs que no sé si en aquell moment teníem autobusos, però en tot cas, a part de la polèmica que ha generat aquesta, i ara que estem aquí ho podem comentar, aquesta pel·lícula sobre que s'ha obviat la militància al SUC i a comissions obreres del protagonista de la pel·lícula, del real, del protagonista real, però a part d'això, la pel·lícula ens mostra moltes imatges que recordarem i ens vindran a la memòria també en la nostra ciutat, dels moviments veïnals que van haver de lluitar per aconseguir uns barris dignes i amb els serveis mínims indispensables per viure com a ciutadans. Molt bé, una altra cosa que també penso que és interessant recordar d'aquell període, haureu pogut observar que quan jo he llegit els títols dels monogràfics i els títols d'alguns apartats,
Alguns els he llegit en català i els altres els he llegit en castellà, perquè he respectat la llengua en què estaven. Combat s'editava i sortia escrit tant en català com en castellà. En aquell moment era la llengua de cadascú i no va ser tampoc un tema fàcil ni baladí dins de l'àmbit del comitè local i de les agrupacions el tema de la llengua. O sigui, sempre ha estat un tema difícil, és un tema d'encaix entre la societat de Catalunya i també ho va ser. I ens en vam sortir i no va ser precisament la llengua el que ens va dividir, crec jo. Molt bé. Però fins aquí una mica us convido a això, al llibre, a comprar-lo i a què us mireu. Però bé, no s'acaba aquí el llibre, o sigui, si aquest era el primer objectiu que tenies, oi, Juan? Que era fer l'estudi de combat, i afegeix, després, en aquest mateix segon volum, un exhaustiu treball al voltant de la revista també de les joventuts comunistes, Punyo. També fa un treball de dissecció precedit per una introducció que, jo l'he trobat crítica, divertida, irònica, que no és d'ell, que en el llibre ho diu, ell ha convidat a que aquesta introducció la fes un exmilitant, membre de les Joventuts Comunistes, actualment periodista jubilat, que és en Josep Maria Fàbregas. I el Josep Maria dona la seva visió admirada d'avui del que eren les joventuts comunistes d'aquell moment. Penso que també és bonic, és interessant i dona com per opinar. De tota manera, permet abordar alguns aspectes humans en els comportaments d'uns joves que en aquell moment feia ben poc que havien deixat l'adolescència, que tot i la seva joventut es comprometien en la lluita per una societat més justa i més democràtica. Jo crec que ha estat un encert l'acollida de la col·laboració d'en Josep Maria Fàbregas per part de l'autor, ja que li dona un plus de pluralitat i també d'humanitat i de realitat. I si en Joan no fos tan treballador, doncs aquí s'acabaria el llibre i també la meva presentació, però resulta que no, que el llibre té encara 3 parts més després de la de combat. I no parlaré de totes, així molt ampli, però us explicaré una mica més coses que a mi m'han cridat l'atenció i a veure si us fa venir ganes a vosaltres també de veure-ho, no? Aprofitant que es publicava aquest segon volum, el Joan va voler refer o ampliar algunes de les entrevistes que havien sortit en el primer volum. I llavors refà o amplia unes entrevistes en Miquel Reniu, un dels fundadors i primers membres del SUC aquí a Mataró, en el Lluís Fernández, aquí present, i en José Luis López Bulla, que em sembla que no hi és, que no l'he vist. Arran de l'ampliació d'algunes d'aquestes entrevistes, del primer volum i de la revisió de les mateixes, en Joan s'adona d'un fet de cabdal importància en la història del moviment sindical mataroní, la confluència i la ben entesa entre la tradició anarcosindicalista i la tradició comunista. No és del tot clara, ja no l'he trobada, no sé, tu expliques, tot això ho expliques tu, no és del tot clara com es va motivar la trobada entre les persones que representaven aquestes dues tendències. Jo crec que segurament les mides de la ciutat de Mataró, que en aquell moment tot confluïa a la Rambla, i també jo crec que el tarannà conciliador i dialogant dels protagonistes, jo crec que tant d'un sector com d'un altre, eren d'un tarannà personal i d'un nivell ètic encomiable i amb ganes de tirar endavant. Fos el que fos, es van posar les bases del que aquestes dues visions del món del treball i del moviment obrer van ser les que varen posar la base de les futures comissions obreres de la ciutat. Això en Joan ho explica bé i d'una manera molt bonica, a mi m'ha agradat. I llavors, arran d'això, en Joan s'engresca i no es conforma, i llavors fa un altre capítol titulat Confluència entre generacions, biografies, i el dedica a les biografies de 5 personalitats
nascuts alguns d'ells no pas a Mataró, a diferents indrets, però que tots van fer de Mataró la seva ciutat i hi van deixar petja. Llavors, dedica àmpliament uns espais del seu llibre en Francesc Sala i Mas, en Sisquet, en Lluís Terri Cabres i Molera, en Terri, a l'Antoni Martí Bernassac, en Josep Moragas i Bonamussa i en Joaquim Ponce i Pujol. Per mi ha estat un dels capítols que m'han agradat més bonics del llibre, pel seu significat d'entesa i reconciliació entre dues tendències de l'esquerra que es van veure cruament enfrontades durant alguns períodes de la Guerra Civil i per la tendresa d'alguns dels seus paràgrafs, tal com ho explica en Joan. En Joan ell ho diu molt clarament, ja no us diré, copiaré, t'agafo les paraules, ell diu que vol mostrar la connexió entre generacions de lluitadors antifeixistes que intenten unir forces, procedien de tradicions diferents i conflueixen per desgastar la dictadura. Les persones que surten reflectides van fer la guerra i van combatre el feixisme des de les trinxeres, quan es va produir el cop d'estat militar el 18 de juliol del 36. Però bé, ara us he explicat un altre aspecte, però és que el Joan no para. Llavors resulta que fent aquestes biografies descobreix una altra cosa. I parlant amb aquesta gent, descobreix, jo crec que hi entra i li agrada molt, i llavors descobreix una informació facilitada per la filla de Martí Bernassac, que no pot ser aquí present, que li explica que el seu pare va ser un gran amic de mossèn Colomer, el rector vicari de Santa Maria entre els anys 1965 i 1971. Amistat que va començar amb la visita per pròpia decisió de mossèn Colomer a l'Antoni Martí Bernassac a la presó de Mataró, on estava detingut amb motiu de la detenció i posterior judici i condemna pels fets del 27 d'octubre del 67, que va ocupar el sindicat vertical de Comissions Obreres, em sembla, no, Antonio? En què les pràcticament acabades de néixer Comissions Obreres varen ocupar els locals del sindicat vertical. Com a conseqüència d'aquest acte varen ser condemnats un munt de dirigents. Aquesta amistat entre Martí Bernassac, anarcosindicalista, i el mossèn Colomer, fos pel que fos, es referma al llarg dels anys i es fa extensiva a tota la família. I aquí en Joan hi troba un altre motiu per aprofundir les seves investigacions i obre una altra finestra en el seu llibre, un altre capítol a la seva obra, i que ell titula Capellans compromesos antifranquistes. En aquest capítol, en Joan fa una breu però ben documentada introducció del paper de l'Església Catòlica en general, però molt ràpidament es centra en les parròquies i rectors i vicaris de la nostra ciutat, donant noms i llocs d'aquells que no van dubtar en posar els seus espais a disposició dels lluitadors antifranquistes. En aquest moment, tots els que hi éreu recordareu que l'Església, pel concordat, donava una relativa seguretat en reunions que no eren legals. L'amistat entre un capellà i un antic membre de la CNT el va subjugant, en Joan. Jo crec que es pensava que estava davant d'un Don Camilo. No, diferent, ho diu, ja ho explicaràs. Crec que ningú explica millor que ell mateix. Li torno a agafar unes paraules perquè són bonics. Diu, es tractava, doncs, diu ell, d'una història d'amistat singular. Un cenetista, admirador de Joan Peiró, sotmès a un consell de guerra l'any 39, acusat de vandalitzar esglésies, que s'enrola a la columna Malatesta i condemnat a 12 anys de presó i un capellà. Calia esbrinar més coses, diu, sense entrar en terrenys de la privacitat, tot i que el mateix mossèn Colomer, amb la seva serenor i saviesa característiques, afirmava que hi ha moltes zones d'intersecció entre la fe i l'activitat del militant Antoni Martí Bernassac, que ja havia abraçat aleshores les sigles del PSUC sense oblidar mai la seva trajectòria anarcosindicalista.
i amb aquesta senzillesa i sensibilitat desgranen pàgina rere pàgina el paper de l'Església Catòlica mataronina en la lluita antifranquista. I jo aquí acabo. El llibre té encara 2 parts més, però no menys interessants pel fet que jo les hagi deixat fins al final i que tampoc no m'hi estengui tant, no? Però potser les comentaré d'una manera més superficial, potser perquè no m'han arribat tant endins, i segon, perquè jo crec que són més material per futurs historiadors. Aquestes 2 parts, ell les ha titulat La repressió i la caixa negra. En el capítol dedicat a la repressió, en Joan fa també una breu introducció, contextualitzant el tema, imprescindible aquesta contextualització, sobretot pels més joves que sortosament no han viscut una dictadura. Entendre, els més joves, que qualsevol activitat vista avui dia amb completa normalitat, més encara, vista avui dia com un dret fonamental, podia ser motiu de detenció i comportar anys de presó, pot ser difícil si no hi ha una exposició de fet i dades reals i comprovables. Això és el que trobarem en aquest capítol. Seguidament hi afegeix un petit manual, per acabar de situar, si algú encara no es queda ben situat, un manual que es passava en el partit indicant quin havia de ser el comportament dels comunistes davant la policia. Crec que tot plegat és interessant per qui vulgui tractar aquest aspecte del període. I finalment hi ha un últim capítol que ell ha titulat La caixa negra, que són un conjunt d'anotacions d'en Xavier Cateura, membre del PSUC gairebé des de la seva reorganització a la ciutat i membre del comitè local durant part dels anys que ens ocupen. Són anotacions personals que en Xavier feia al llarg de les reunions i tenen el valor de mostrar alguns dels temes més polèmics que es podien tractar en determinats moments, de tensió. Són temes que es tractaven en el comitè local sota la visió del Xavier Cateura. Ell apuntava, a vegades són fins i tot inconexes una mica, però bé, no? I ara sí que jo ja acabo i dono la paraula al Joan perquè s'expliqui ell. Acabo en primer lloc donant-li les gràcies per haver-me obligat, perquè quasi m'ha obligat, a fer aquest viatge del meu passat, que m'ha permès recordar moments molt especials, la majoria feliços, alguns també amb molta por, també s'ha de dir, no sé si vosaltres, però jo passava por, però especialment donar-li les gràcies per aquesta ingent feinada que ha fet de recuperació d'un període que encara està per estudiar. I en segon lloc, animar-vos a comprar el llibre. Si teniu una edat, que molts dels que sou aquí ja la teniu, una edat, us agradarà, crec jo, perquè us farà fer un viatge en el passat i ben segur que hi recordareu moments bonics, com jo, i d'altres que potser no tant. Però si sou joves, potser aquí no n'hi ha tants, però els hi podeu recomanar, i no hi éreu en aquell temps, també us agradarà per conèixer un període encara desconegut i que molts volen desdibuixar dient que la dictadura va ser tot plegat un governet una mica autoritari, però que no n'hi havia per tant, i que la transició va ser una claudicació de les esquerres que no van ser capaces de treure el dictador abans que la mort se la portés. Jo crec que el llibre demostra el contrari. El llibre us ajudarà a confirmar, crec jo, a nivell local, que sí, el dictador va morir al llit, però la democràcia va néixer, com diu el documental de la 2, i ara prenc les paraules d'en Sartorius i companyia, la democràcia va néixer als carrers, a les fàbriques, a les escoles, als hospitals, a les associacions de veïns dels barris, a les parròquies i arreu on hi havia ciutadans i ciutadanes que van lluitar per conquerir la llibertat. Moltes gràcies. No m'havia equivocat anteriorment. Deia un any que volia fer. La Montse Taverner és una milloradora. I en el SUC n'hi havia moltes, i molts. Milloradors. Això és el que vaig dir en el funeral de la Carme Martí, quan em vaig referir a l'Antoni Martí, en el funeral que va oficiar Mossèn Colomer. Antoni Martí Bernassac era un millorador.
amb les contradiccions que això suposa. Bé, ja està. Ja haig de dir una cosa. Encara que en el llibre posi que jo sóc autor, de fet sóc el coautor. Dic això perquè ja sé que amb ell li incomodarà, però el coautor és Xavier Cateura, que m'ha proporcionat tota la documentació dels tribunals militars. I això em venien idees, em proporcionava material i jo anava buscant a per aquí i per allà. La intenció inicial era de fer uns annexos sossos, uns mendrugos que no hi havia manera d'empassar. Però jo pensava que era l'obligació, encara que fos a benefici d'inventari i quedés com a memòria escrita del que havia fet el SUC. Però després van sortir noves idees, com editar els facsímils de les portades de combat. Ramon Morales em va donar la idea també de fer-ho en punyo i també de la qüestió de la seguretat. La seguretat per un partit comunista il·legal, etc., en aquell ambient de guerra freda i franquista, és molt important. Hi ha dos documents, un que va escriure Gregorio López Raimundo l'any 62, que està adreçat al militant soldat, al màrtir, i l'altre, el que va recopilar Xavier Cateura i que després he vist en altres llocs, per exemple el Partit Socialista d'Alliberament Nacional de Sant, en un català exquisit també, suposo que us ho devien passar. Però són unes instruccions ja en un període d'ofensiva del moviment veïnal, del moviment sindical, i quan el franquisme, encara que mateix fins a l'últim moment, ja estava a la defensiva. Per tant, eren unes mesures de seguretat que ja no són tan estrictes. Et diuen, mira, si no ets un dirigent, ja pots comptar que et torturaran. Però, a no ser que siguis del País Basc i de l'ETA, no perilla la teva vida. Són dos períodes, dues instruccions que també sintonitzen, si us hi fixeu, quan surti amb els logos de la revista Combat. Els logos passen d'un partit, diríem, d'avantguarda, auster, fins a uns logos molt més transversals, molt més comercials, sobretot a partir del 29, del número 29. Jo ho comentaré més tard. Jo penso que el treball que vaig fer sobre combat és el que em sento més orgullós. És el valor afegit, perquè en el volum 1 hi havia molta biografia, molta entrevista, però que no és, diríem, valor afegit meu. Com va néixer la idea de fer un resum de combat? Quan en Ramon Morales em va presentar en Xavier Cateura, jo li vaig dir el que havia fet, i ell em va dir, per què no vas a l'arxiu comarcal? Perquè em sembla que jo he demanat que es digitalitzi el combat. I en aquell mes de maig, crec, en dues visites que vaig anar a casa de la Carmina Benito i a l'Antoni Segarra, li vaig comentar. I Antoni, que sempre té idees, em va dir, escolta, a l'Arxiu Nacional això no s'ho mirarà ningú, jo puc fer un enllaç. I a partir d'aquí em va néixer la idea. L'Antoni Segarra tenia aquestes coses, alguns els ha fet en el Pep i aquí més un programa, com ell és informàtic, de la biblioteca. Però en sortir vaig pensar, per què no ho faig jo, això? Fer un resum. A l'arxiu, encara que estigui digitalitzat, s'ho mirarà poca gent. I va ser a partir d'aquí que li vaig demanar a Pep Canal, que ell té tots els números, i això em va permetre treballar a casa moltíssimes hores, però a partir d'aquesta informació va sorgir molt de context per explicar després el que va ser en el primer grup. Tal com ha dit la Montse, el pla fa un any era editar això, encara que fos una edició molt limitada per a especialistes. Però vet aquí que vaig tenir... El Miquel Renió em va dir que hi havia errors que, sisplau, a veure si ho podia arreglar, i jo vaig pensar que li devia
volia fer una rectificació d'alguns detalls que té sobre les trobades a París i de més. I a més, li estic molt agraït a en Miquel Reniu perquè per mi va ser qui va obrir la llauna. I per tant, vaig dir, bueno, en aquest volum posarem també l'entrevista corregida i esmenada. Però vet aquí que va sortir en Xavier Cateura, al Rescate, i em va donar una entrevista molt més rica amb en Lluís Fernández, de l'any 2013, on hi havia molta més informació. I l'altra persona, que d'alguna forma era molt suspicaç en les entrevistes, que era en José Luis López Ulla, em va invitar a casa seva a Pineda de Marcs, i vaig anar-hi i va donar moltíssima informació. L'única que jo tenia, i que figura en el primer llibre, va ser una entrevista quan en Miguel Guillem feia segon de batxillerat en el treball de recerca. I a més, així hice las maletas, cuando hice las maletas. Però una entrevista pròpia amb el Cabezón no l'havia tingut. I també això va engreixar i va donar un cert, diríem, treure-li lo del soso que era aquest segon volum. En Xavier Cateura em va proporcionar els expedients dels tribunals militars d'en Terri, d'en Sisquet. Recordeu que en Lluís Fernández i en Sisquet tenia molt bona relació. En Xavier Cateura amb en Sisquet tenia molt bona relació. Jo havia conegut una persona que sempre anava amb unes voladents a la biblioteca i els conserges que jo coneixia, en Palou, en Pruna, en Picasso, jo veia que se'l miraven d'una forma especial, tenia autoritat. Era probablement la persona amb més autoritat de la CNT, etc. I en Xavier Cateura em va proporcionar molta informació d'en Sisquet Sala, de Francesc Sala, i la tenia. Però després vaig pensar que això també ho devia estendre. I jo tenia un símbol que em va dir en Miquel Reniu. En Miquel Reniu diu que el seu pare, que era una persona molt coneguda a Mataró, coneixia a la gent de la CNT. Coneixia en López Pulla, que era un noi jove de 20 i pocs anys que passejava per les Rambles, curiós com era, però tenien suspicàcies que xerrava massa i que no els perseguís la policia a causa d'ell. I aleshores en Josep Reniu, el pare de Miquel, va, d'alguna forma, es va presentar en el taller d'en Terri. Hi havia Antoni Martí, en Pito Moragas i un aprenent que estava per allà, que era en Pere Casanovas. Aquella reunió, aquella tarda, sí, suposo que seria una tarda, va ser l'inici perquè Comissions Obreres era un sindicat molt propi de la construcció i de treballadors immigrants de la perifèria. I a partir de la presència d'Antoni Martí Barnassàs, antic confederal, d'en Vito Moragas també, d'alguna forma va estendre el moviment de Comissions Obreres en el tèxtil, que era el gran majoritari. A mi aquella reunió em va marcar molt i jo vaig pensar, haig de fer la biografia de la forma que fos d'aquestes persones. I va ser així que jo vaig, d'alguna forma, pagar el deute que jo tenia, perquè fa 4 o 5 anys jo havia fet la biografia d'Antoni Martí, perquè el sindicat de Comissions Obreres, al carrer Amàlia, hi havia una placa que ell va inaugurar i que porta el seu nom. I jo li vaig dir a la Carme es queixava, diu, sí, sempre m'ho dieu, però no ho heu fet mai. I fa 4 anys jo li vaig dir, jo ho faré. Va passar un temps i ja m'havia oblidat. I li vaig tornar a demanar a Pep Canal al telèfon i em va rebre. I el mitjancer de tot això ha sigut un amic meu, que és Gaspar, i que viu a la mateixa escala que el Toribio i la Carme, i vaig anar-hi. Llavors la Carme
la filla d'Antoni Martí, estava molt delicada, entrava i sortia de Can Ruti sovint i ja estava molt feble. I vaig anar-hi abans de vacances de l'any passat i vam deixar-ho per després, perquè estava molt delicada. Però, perquè jo volia la documentació, el carnet del son que veieu aquí és de l'Antoni Martí, a la contraportada. I abans de marxar, que hi havia la seva filla i les netes, em diu, d'una forma com, diu, el meu pare cada dia escrivia en Josep. Mossèn Josep? Sí, Mossèn Colomer. Hòstia! Us imagineu? Un anarcosindicalista de la columna moderesta, acusat de cremar que tingués una amistat amb un capellà. De sobte, a mi no em va venir l'en Camilo, que és el més fàcil, sinó que em va venir una relació que els que us agrada la novel·la negra ho entendreu, que és de Petrus Marcaris, entre el comissari Jaritos, un funcionari de la dictadura dels coronels, i un militant del Partit Comunista més ortodox, l'Ambrós Cicis, que després es converteix en el padrí de la seva filla, el confident de la seva filla. Hòstia, és que aquí passi molt. I aleshores què vaig fer? Vaig de seguida a la frateria Colomer, Antoni, que jo el coneixia perquè havia sigut president dels Lluïsos, per què no em dones el telèfon del teu germà que vull fer gràcies i de seguida me'l va donar. I aquí en Mossèn Colomer, que jo el coneixia perquè camina, cada dia camina, va a les seves bandes, etc. I em va obrir aquesta finestra que diu la policia. Hi havia molt pocs capellans. Sí, a Mataró n'hi havia uns quants, a l'Anyol, i tota aquesta història neix perquè jo volia saber com era possible que un capellà que ja surt en Lluís ho diu quan era vicari de Santa Maria, jo us deixo, però si ve el rector, que mossèn Pou el va fer fora. Però ell m'ho va contestar, diu, home, és que ells tenien, a mossèn Colomer, Josep, diu, és que ells tenien tant de dret com els altres. Amb aquesta cera no. I aleshores vaig voler investigar i en el funeral vam estar parlant una altra vegada. I em diu, quan en el seminari corria la veu que hauríem de muntar un sindicat de vicaris. Toma ja. Clar, i després lliga amb tota la presència de capellans progressistes compromesos a Terrassa, on va ser el capellista del sud, a Santa Coloma, la manifestació via laietana de 100 capellans. És que tot això, i és de l'avantguàrdia, tot això calia investigar. En Ramon em parla d'en mossèn Sabater, que és on fèiem les reunions de la joventut comunista, o passàvem a la Cortada Potenquim a Nostra Senyora Montserrat, o a Cervanyola, etc. Llavors, aquest apartat és el camí més m'ha satisfet. I després hi havia més apartats que jo sabia de resquitllada i era respecte al cap de llista de les primeres eleccions municipals, que jo havia sentit veus però no sabia com anar. Aprofitant que ja vaig fer un treball juntament amb en Quico Villar, l'Amida Ferrer i en Pere Fradera, amb l'Elvira Rocha. Jo sabia que l'Elvira Rocha estava ficada, però no sabia que estava tan ficada. L'Elvira Rocha va ser una de les que es va posar al SUC les primeres eleccions del capellista de Sant Antoni Segarra, però abans tots els partits volíem una persona independent, transversal, lògicament. I això, aquest és un apartat que també el Vilarroja parla de com van anar a Madrid dues delegacions, però després també es parla de que van assajar altres persones com el pare d'en Pere Fradera.
I aquesta també era una aportació que no estava prevista, però que penso que és valuosa. Aquí veieu, aquí ara mateix, com, això en Antoni Segarra m'ho va comentar, com a partir d'un determinat número, el 29, ja la falsa del martell és més estilitzada. És com vulguem dir, no cal que tingueu por, que també són persones normals, i amb la falsa del martell també això es nota, no? Més comercial, simple, més transversal, d'alguna forma l'anticomunisme, la por que venen els rojos, etc., es volia pal·liar amb aquests dissenys. També has de dir una cosa. La censura també, és una anècdota, però és interessant. La censura també hi va haver-hi a Combat. És una censura perquè demostrava que era un partit mestís amb bretxes generacionals, fraternals, però eren bretxes. Hi ha una censura, el número 40, en Josep Maria Fàbregas i en Francesc Costa, que són historiadors i periodistes, ho van fer en el Maresme en un article extens que parla de les vicissituds. I el número 40 no es va repetir. El número 40 anava de la sexualitat. I una agrupació del partit va dir que això no era propi de la classe treballadora, que això era burgès i que era frivolider. És interessant perquè ja marxa, ja hi ha una convivència entre generacions, la generació jove del 68, que dona molta importància a la sexualitat i a altres coses, i aquesta no es va haver-hi un rebuig, això no ho podem donar a un treballador perquè què pensarà de mi, etc. És curiós perquè hi va haver-hi una altra segona censura. Quan vaig entrevistar a l'Agustí Baldé i a la Teresa Guanyavents, la Teresa li diu: te'n recordes, Agustí, d'allò de la mosca? Sí, en Quico Villà va proposar fer una portada on posés una mosca. Clar, i van dir, aquesta parida d'acabar. I aquí és on el símbol de la mosca no és qualsevol, això ho captava la generació jove, la generació antiga, no? El Partit Comunista no pot posar a la portada una mosca a la portada. La mosca cojonera, que Vorágine 3, personatges coneguts de Mataró, que van fer un conjunt, i que després, jo penso que el conjunt més bo, la banda més important de la transició, que em va fer conèixer el Paco Estrella, que és Golpes Bajos, el Germán Copini va fer també una cançó sobre la mosca. El Germán Copini és aquell més famós que Malos tiempos para la lírica. Doncs això demostra que també hi havia certes friccions, però com a anècdota m'interessava subratllar. Ja està. Voleu dir alguna cosa? Si voleu fer alguna pregunta, perquè jo m'he saltat moltes coses. No és cap pregunta, només és per agrair-te el curro que has tingut per fer una cosa que ens afecta a tots i que jo crec que per nosaltres almenys és molt important tenir-ho. I això t'ho hem d'agrair tots perquè si no ho haguessis fet tu potser no ho tindríem. Per tant, que consti en acte el meu agraïment, que crec que és el de tu. Hi ha una qüestió que la Montse s'hi ha referit. En això del 47, pot ser molt americà, del líder individual
heroi, èpic, però això no hagués estat possible sense una xarxa, que sou vosaltres, així de clar. Jo no hagués pogut escriure sense les vostres aportacions, el vostre interès. Jo he comès molts errors, i algú m'ho ha retret. Ostres, per què no m'ha rectificat? Per què no m'ho has des... Perquè tenia por. En Francisco ja no hi és. Hi ha gent que potser durant l'època, el llibre de la joventut comunista, des que vam començar fins que vam acabar, dos ja van traspassar. A mi això m'angoixava molt. I m'angoixava no arribar a temps a fer-vos aquest homenatge. Per mi sou... Jo m'he format èticament, ideològicament, amb aquesta xarxa. Quan la gent parla tan malament de la política, jo penso, ostres, doncs no han viscut el que he viscut jo. Jo hi he après, m'he format com a persona. I això us ho dec a vosaltres. Jo, a les reunions tan pesades, jo hi he après els vostres, els més veterans, els més joves i brillants. I sobretot, aquesta actitud de milloradors, que és molt difícil. Jo no sé si hagués aguantat tants anys com en Salvador, sigui minoria a un ajuntament que és majoritari i quan vota fa un regal. Jo no sé si hagués aguantat, s'ha de tenir, aquest afany de millorar, malgrat que sàpigues que no, igual que passa en el govern de l'Estat. Doncs això a mi és el que m'ha mogut a fer-ho, perquè és un homenatge que us mereixeu. Ja està. Buenas tardes, Iván, y gracias por todo. Te voy a hacer una pregunta, porque yo soy muy cortito. Yo soy muy cortito y a veces no entiendo las cosas. Entiendo el abrazo del oso, pero lo que no acabo de entender es el abrazo del sur entre el año 66 y 77. ¿Qué es lo que abrazaste? No, la abrazada significaba para mí que fue capaz de aliarse, de tejer complicidades en el movimiento vecinal, en el sindicato, con otras fuerzas políticas. Como decía en un momento Luis, éramos diferentes, el SISTEL, nosotros le traíamos la propaganda, o cuando a nosotros nos faltaba la propaganda, el Jordán nos la traía. Esta especie de abrazo entre gente que sabe lo que les une, sobre todo, más allá del narcisismo de las pequeñas diferencias, eso es lo que yo quería significar con el concepto de abrazada, de abrazo, o también, como lo expliqué en el primer... No el abrazo de oso. No. Es... L'arbre. La idea de l'arbre. L'arbre. Sí. Muchas gracias. Misa, ¿cómo es? Misa ite. Ite misa. Sursum corda. Molt bé.